Parlem de València, la 53a edició de la Fira del Llibre de la nostra ciutat, i parlem amb Salvador Raga Navarro, que a banda és d'autor del llibre que anem a presentar i del que anem a parlar, és l'editor. És mil i una curiositats de la història de València que te deixaran con la boca abierta, de Vinatea Editorial. Salvador, benvingut, bienvenido. Moltíssimes gràcies. Mil i una curiositats, Sí, senyor, sí, senyor. Mil i una curiositats que uno ha tingut que fer pràcticament un càsting d'entre totes les ofertes que u tenia per al final que ingressaren dins d'un llibre d'hores, perquè bàsicament això és arreplega tota la ixe resavi dels llibres d'hores mitjavals, on hi haven una relació de coses que la gent tenia que saber. I així he fet un recull de noms de carrers, he fet un recull de fets històrics, de fets de personatges, de palaus desapareguts, de fets de la Inquisició, pintures enigmàtiques de museus, escultures, és a dir, mil i una anècdotes numerades que bàsicament el que ens donen és la pista d'una història gloriosa. Però estructurades, no? Absolutament. Van per capítols temàtics. Efectivament, efectivament. Sí, perquè així tenim des de la història, els personatges, els carrers, els gremis, l'arquitectura, etc. Exactament. Vaig decidir capítols monolítics, capítols troncals, que ens donaren l'excusa per a ahir fer un conjunt de moltíssimes anècdotes, moltíssimes curiositats que de veres que tenen la intenció de deixar en la boca oberta als que les llegeixen. I recuperar la memòria, perquè per exemple en els noms dels carrers, pues sí, clar, tenim els noms dels carrers, però no coneixem qui està darrere de deixar nom en Clàtor, per exemple. Clar que sí, una de les coses més greus que tenim en la ciutat és el del desconeixement de la toponímia urbana, no? Moltes vegades la toponímia ha sigut una ferramenta per a intentar donar-li llum a personatges que no tenien tant de mèrit històric per a fer-ho, i en canvi se trobem que n'hi ha personatges, se m'ocorreix ara mateix a Pere Comte, el mestre pedrapiquer molt sabut en l'art de la pedra, que no se mereix més que un carreró al costat de la Llotja de València, l'antic carrer dels Escalons, quan este home va ser l'arquitecte mitjaval del segle XV més respectat de tota l'Europa occidental. És a dir, la toponímia moltes vegades no dona el lustre a fets o a personatges que s'ho mereixen, i en canvi te trobes a personatges molt menors que tenen vies molt grans, com és per exemple la del Cid. Parlem d'aquestes curiositats. Totes les mil i una curiositats són estimades per a tu, clar, però fem-nos un xicotet tast. Fija't, si parlem dels carrers que havem estat nomenant, podem fer un recorregut per el carrer de les impertinències, carrer d'Engordo, carrer del Trinquer de Caballeros, carrer de Comèdies, carrer de Nocturnos, del Vestuario, de les Danzas, del Picadero de Dos Aguas. És a dir, un muntó de carrers de València tenen noms tremendament singulars, i a mi m'encanta saber què és el que va passar en aquell lloc per veure d'on jo trac suc o li exprimisc la taronja, perquè si no jo me quedé a mitges. Personatges, si fem referència a Germana de Foix o si fem referència a Cayetano Ripoll, l'últim executat per la Inquisició valenciana, se donem compte de que molts que tenen noms de carrers havent perdut totalment quina va ser el seu rastre en la història. Si diguem, per exemple, que tenim una pinacoteca que en el Museu de Sant Pius V, el Museu de Belles Arts, és la pinacoteca que té obres d'art gòtiques més brillant de tota Espanya, per molt mal que li sàpiga a l'EMNAC, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, per exemple, o que, per exemple, en la Catedral de València, que a més és una catedral puzzle, perquè és de veres que les successives civilitzacions que varen vindre a València i els successius estils artístics varen crear ahir un puzzle màgic de romànic, de gòtic, de barroc, de renaixement, de neoclàssic, i finalment per tindre una torre com la del Micalet i una aula capitular com la del Sant Calis integrat en un edifici del que primerament eren veïns i a més veïns prou allunyats. Vull dir. I a banda, també arribes ja, estàs parlant de moments històrics molt concrets, però també
la modernitat també arriba. Clar que sí, València entra en el segle XX pegant dos punyades en la taula en quatre personatges gloriosos com són el mestre Serrano, don Mariano Benlliure, don Vicente Blasco Ibáñez i don Joaquín Sorolla, que fan de la música, la pintura, la literatura i l'escultura territori màgic quan els castellans estaven llepant-se els mocs per la pèrdua de Cuba i Puerto Rico i així en canvi decidim és començar i encetar el segle en quatre personatges aixina i en un personatge no menor com va ser Trènor, el primer marquès del Túria, que decidís que València tinga la primera exposició regional que per la seva altura és una exposició universal, en la magnífic impacte l'exposició de les primeres vegades que ens dona l'oportunitat als valencians de principis de segle per a donar-se compte de que vivim en una terra màgica. Tot això i moltes coses més, així, en mil i una curiositats de la història de València que te deixaran amb la boca oberta. Veritablement me has deixat bocabadats, bocabadats. Salvador Raga Navarro, molt d'èxit amb este llibre, llarga vida, i m'imagino que vindran mil curiositats més. És de veres, sabem... És una font inesgotable. Sabem que data mitges, visca la Fira del Llibre de València, visca València, perquè crec que ens dona l'oportunitat a molts de dir coses que mereixen ser sentides. Deixem-hi aquest missatge. Un plaer. Moltes gràcies.